Emilio Giordano per... El sisè certamen Amat de Teatre Amateur d'Oliva va tindre presència poblana a la seva última edició, ja que d'entre les 15 propostes presentades per a poder participar, la del grup de la Pobla va ser una de les 5 escollides per a poder participar i actuar dins del programa del certamen. Una primera tria de grups que per a ells ja va suposar tot un èxit. Els joves actors i actrius locals van anar fins a la Safor amb l'adaptació de l'obra Fills d'un Déu salvatge. Decidirem presentar-nos, envies tot el material de lo que és de l'obra i allí fan com una selecció de 5 grups d'entre tots els que s'han presentat. I els que érem seleccionats, això ja va suposar una alegria per a nosaltres perquè la selecció també t'ajuda econòmicament un poquet i és un reconeixement en si mateixa també i programàvem una sèrie d'actuacions dels seleccionats, anàvem a Oliva, anàrem, representàvem la nostra obra, la veritat que molt contents perquè estava el pati de butaques completament ple i res, l'obra en valencià, estiguérem molt a gust. Ens presentarem al certamen i a les setmanes ens cridaren i teníem un mes per a preparar la representació. Aleshores se posarem a treballar durant tot el mes de maig en assajos per a tindre-ho tot a punt. I una vegada arribarem allí, nosaltres farem el nostre treball i a les 2 setmanes era l'entrega de premis i allí ens citaren per anar, anàrem sense molta expectativa en el sentit de dir, en participar nosaltres ja estàvem contents. El lliurament dels premis va celebrar-se el passat divendres 14 de juny al Teatre Olímpia d'Oliva. La representació de l'obra Fills d'un Déu salvatge va ser per al jurat la més completa de les 5 que es presentaven i els ha servit per adjudicar-se el premi a la millor obra, dotat amb un premi de 1.200 euros. A més, la companyia ha assolit també els premis a la millor direcció i millor actriu de repartiment, que han recaigut en Emilio Giordano i Clara Giordano. Com a associació i com a grup supercontents, a més de representar a la Pobla de Vallbona més enllà de la nostra comarca i dels nostres límits, i això també per nosaltres és un orgull, perquè tot l'equip és poblà. Que te donen un premi sempre és emocionant, i a més allí la veritat és que és el 6è any que fan aquests premis i la veritat és que l'organització han estat molt bé, tot el que sigui la gala tingui un format que, no eren els Oscars, però estigueren molt a gust i sí que farem ahir un poc... Ho vàrem preparar tot perquè la gala tinguera un cert prestigi, un cert pes, i la veritat és que totes les companyies es veren molt ben tractades allí, veren reconegut el nostre treball en diferents premis que varen donar. Va estar prou repartit. Molt contents, no m'ho esperàvem perquè qualsevol premi ja haguera sigut un orgull, però damunt rebre el premi de millor obra, que era el premi que te catapulta com guanyador del certamen, i hem guanyat millor obra, millor direcció i millor actriu de repartiment, o sigui que contentíssims perquè, com hem dit, són 7 premis, des de portar-nos 3, contentíssim, no ho esperem, estem superagraïts. Uns premis que tant per a Casiopea com a grup, com per a Clara i Emilio com a intèrprets, són un important impuls per a poder continuar amb la seva màxima afició, el teatre, ja que ells són amateurs. Nosaltres realment som apassionats del teatre de tota la vida, però tenim també les nostres vides, tenim altres treballs, tenim altres aficions també, però el teatre com que mai l'hem deixat de costat. I clar, dedicar aquest temps i aquest esforç per a crear un muntatge com este, també el que busques és un poquet manejar-te i que te donen l'oportunitat de mostrar el teu teatre, i aquests certàmens són ideals per aquestes coses, perquè promouen el teatre, t'ajuden, i si damunt porten un premi i un reconeixement, és com que val la pena, i aquest esforç i aquest temps que dediques a aquesta afició. Per a nosaltres és un impuls per a continuar treballant en la línia que ho estàvem fent, i sí, ja tenim nous projectes ahí que estan esperant aquest estiu per a començar a germinar, i la veritat és que ens ve molt bé la dotació econòmica que ens han donat ahir en l'Amat d'Oliva per a continuar produint teatre, a terminar de pagar els gastos que ens ha suposat aquesta obra i pensar ja en el següent projecte. Casiopea tanca els Premis Amat amb 3 guardons per al record, que els impulsa i els reconeix els anys que porten damunt dels escenaris i que és la millor manera per a continuar compaginant les seues vides amb el teatre.